Encara són les 10:15. Dóna temps encara de gitar-me un ratet més per a l'entrevista. Estic a punt. Em vaig a l'entrevista, no sigui cas que arribi tard. He de donar una impressió. Passi. Moltes gràcies, bon dia. Bon dia. Ha arribat puntualment a l'entrevista. Deu ser Carla, no? Sí, m'agradaria que fos puntual. Com hem pogut veure, compleixes tots els requisits necessaris per a la nostra vacant a la nostra empresa, al Departament d'Atenció al Públic. Per aquest motiu hem concertat aquesta entrevista. Sí, jo vaig treballar durant 2 anys com a teleoperadora de l'empresa de telefonia mòbil. M'agrada tractar amb la gent, ser directa, sempre sense paraules complicades i intentant vendre el meu producte per a que tothom ho pugui entendre. Me pareix molt correcte. La proximitat amb els clients és bàsica a l'hora d'oferir un producte. Té vehicle propi? Sí, tinc cotxe. Perdoneu que faci tard, però és que l'obús ha arribat molt tard. Deu ser Toni? Ha fet una mica tard, això? Sí, dona, ja li dic que he fet tard que l'obús, que vinc de molt lluny, dona. Sentis al costat de Carla, un altre aspirant per al lloc de treball. Pues és maja la xica, és maja. Toni, Carla us ha explicat una mica la seva experiència de cara a la gent. Me podria explicar una mica la seva experiència? Sí, dona, clar que te la puc explicar. Mira, jo vaig treballar durant un any a una empresa d'estes de repartidor de pizza i variant. I nuggets, tot el que volies, saps? Li agraden els nuggets? Sí. La gent sempre se queixava que si arribava tard, que si no era adequat el que portava, que si estava gelat. Mare de meu, quin far. Però bueno, com soc graciós i això, doncs anàvem passant. Ja se sap, el client no sempre té la raó. Però va aguantar un any? Sí, dona, la pirola. Me pareix que no dura massa. Escolta, que sigues guapa no vol dir que pugues dir el teu. Bueno. Deixem l'experiència de Barca. Em podria dir els dos com porteu això de l'assumpte dels idiomes? Com he pogut veure, els dos parlen perfectament l'anglès? Sí, jo tinc fins al FERS, de l'Escola Oficial d'Idiomes. Encara que parlant me desenvolupo bé, la part escrita em costa una mica, però segueixo estudiant, per millorar-ho. I tu, Toni? Fers, ni que fers. Això és viure l'experiència del moment. T'has d'impregnar de l'idioma, no? No aquestes coses de... Què tipus ni que res? Això no serveix per res. I què vols dir amb això? Que has viscut en algun país anglès? Que va, dona, que va molts de quartos. Això, que he de viatjar jo. El que passa és que vaig viure en una Argentina i me'n va ensenyar un munt de paraules d'estes de nit. Un far reteníem de paraules per aquí i per allà. Va anar a viure allà a Amsterdam. Allí em va ensenyar un munt de paraules. Un munt de paraules. Quina història més interessant. Bueno, canviem de tema. Com vam poder veure, a la nostra oferta, l'horari composa de 8 a 4 de la tarda. De 8 a 4? Sí. I aquí quan s'esmorza, quan se dina aquí? Home, per suposat té hora d'esmorzar, però per dinar jo pot fer-ho després, no? Bona, si la gana mos ho permet, doncs sí. Jo no tinc cap problema amb aquest horari, els xiquets i les xiquetes al col·le fan quasi aquest horari, no els hi passa res, no? També tens raó per el que li digués, eh? Una altra cosa molt important per a la nostra empresa és anar ben vestits. A mi sempre m'agrada anar arreglada i coherent en la meva feina. Quin problema hi ha? M'ha dit que està feina per telèfon, qui mos ha d'amor, Home, però és important la imatge que donem als nostres companys i per a nosaltres mateixos. Doncs mira, jo sóc com sóc. I a qui l'agrada bé i qui no, doncs que no me mire o que no vingui a treballar. Què vols que et digueu? Doncs mira, així doncs, donem per finalitzada l'entrevista. En uns dies us donarem la resposta. Moltes gràcies. Adéu. I jo què li dic a ma mare quan arriba a casa? A la seva mare, doncs el que li acabo de dir. Però si no m'ha dit res. Bueno, filla, què vols que et digui? M'enduc uns caramelits pel viatge. Escolti, té vehicle propi? Oh, sí, tinc una moto molt maja que me la van regalar allí on treballava jo. Si no li importa que fiqui de pizza, doncs bueno, vindré amb ella. Adéu, passi-ho bé. Adéu. Ai, quina diferència d'una a l'altra. Així és el món de les entrevistes. Mos podem trobar